El primer premi del concurs de les Creus de Maig se'n va a Patraix. El jurat corresponent del concurs de les Creus de Maig 2018 de l'Horrat Benat ha decidit que la millor creu de la secció A és la presentada per la Junta de Festes Nostra Senyora dels Desemparats de Patraix, una entitat veterana en este concurs pel qual rebran un diploma i 500 euros. La creu està firmada per Flores Crismel i presenta una creu inclinada de flors majoritàriament roges i diversos adorns florals en la seva base. També hi ha una font d'aigua en moviment continu. En segon lloc ha quedat la creu de la falla Plaça de la Creu Els Àngels, dotada en diploma i 250 euros. I finalment el tercer premi és per a la proposta floral de la falla Mestre Gonzalo Comte d'Altea, la qual obté també un diploma i 125 euros. En esta edició de les Creus de Maig han participat un total de 47 creus.